Aquesta setmana s'ha celebrat el Dia Mundial de les Persones amb Discapacitat i els Mossenaires també ens han volgut sumar a aquest repte que consisteix en unir dues poblacions, Nicopol, a Ucraïna i Terrassa, a més de 2.685 quilòmetres, i hem fet quilòmetres virtuals. Amb en Jordi, per exemple, vam pujar aquí dalt a Campo Alt i aquests quilòmetres els vam enviar. Llavors, el dimecres, amb en Jaume, un amic cuiner, em va ensenyar un recorregut per aquí de la Vella Terra molt bonic, i quan vam arribar al Turó del Materic ens vam fer unes fotografies que també vam enviar i serveixen també per sumar el color carbassa, que és el color que denota la discapacitat o que la representa, que també us l'heu de posar si en teniu perquè es vegi, perquè es faci més patent. Llavors, el dia 3, el mateix dia que acabava la cursa amb la Marisol, doncs per aquí a l'Egara vam fer també un recorregut i abans que fossin les 6 ja vam enviar la fotografia amb els quilòmetres que duien fets en aquells moments. Anant pel carrer veiem que hi havia rètols que explicaven això, el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, i ara nosaltres, els Mossenaires, us demanem que ens envieu fotografies anant de Carbassa i si us podeu imprimir el vitrall, el dorsal, i ens quedarà bé. Per exemple, el David Hernández ha sortit abans, ara l'Oli també diu que havia fet 19 quilòmetres, el Nacho, que diu que en va fer 11, també tenim la Cris, que també en va fer 10 o 11, tenim Antoni Granados, que també es va imprimir el dorsal i navegar de Carbassa, tenim el Pere i la Pepa, que van fer també de color carbassa, van fer els seus quilòmetres, i llavors aquí, del Parc de Sant Jordi, tenim la Xènia, la Rosa, el Ramon i la Ximena, que també van dedicar a la cursa Capacitats Diverses. Envieu la foto a @emocionons.b. Gràcies i fins aviat!